Ens trobem a la microtasca avaluable 2.1. Aquí tenim una presentació i de dins hi trobareu els enunciats per fer la tasca i resoldre dos supòsits pràctics. Anem clicant, anem passant aquestes diapositives que vos expliquen coses concretes de la prevenció de riscos, de la postura, càrrega física, en casos pràctics. Aquí tenim un vídeo. Podreu anar passant més d'aquests temes. I arribarem a anar passant les pàgines, anar mantenint l'explicació, més propostes per millorar aquesta prevenció i aquí tenim una activitat que és formació en línia. Supòsit de recerca número 1, amb unes qüestions que heu de contestar a l'entrada en aquesta web i si seguim tornarem a trobar més endavant una altra tasca activitat en línia, també, que és sobre un altre tema, també és un supòsit de recerca. Teniu aquí dues preguntes per fer. Molt bé, que tenim aquí baix, teniu com sempre, la recerca 1, recerca 2, com ve de fer, important, recomanam, primer pas, segon, important, primer visualitzar tota la presentació, dins hi ha els enunciats, indicar les respostes, els recursos i l'activitat de recerca, com heu arribat allà, recordeu important, ben bé, indicar les dades personals, la manera de nomenar el document que mos envieu i aquí teniu també les preguntes i recursos que altres també tenen. Aquí també trobareu tota la rúbrica, que és la manera com se puntua cada apartat. I tot en conjunt. Bona tasca a tots!